Soc Laureano Jiménez i treballo a la Universitat Rovira i Virgili. Hola, sóc Àlex Jiménez i faig cinquè de primària. Hola, sóc David Jiménez i faig primer de primària. Avui en parlarem de les bombolles. Les bombolles tenen una vida molt efímera, molt curta, entre 3 i 5 segons és tota la seva vida, i tenen sempre forma esfèrica perquè l'esfera té la propietat de que té la menor superfície amb el major volumen. Per això totes les bombolles sempre tenen forma esfèrica. Per exemple, si agafem una ampolla de cava té mig milió de bombolles. Totes aquestes bombolles estan dissoltes dintre del líquid. I nosaltres sabem que el líquid pot dissoldre bombolles per un motiu, i és que els peixos poden respirar aire que hi ha dissolt als rius, als mars i als llacs. D'acord? Però ara anem a fer un experiment amb bombolles. Voleu fer un experiment amb bombolles? Sí. Per això farem servir begudes carbonatades. Aquí tenim un got petit. I aquest got petit el que faig és fico una miqueta de beguda carbonatada. Sembla que, fixeu-vos que pot semblar que totes les bombolles surten de cop al començament i que ja no en queden més. Fixeu-vos que ara sembla que aquesta beguda carbonatada ja no en tingui més bombolles, no? Anem a ficar aquesta també d'aquí. Veieu? Sembla que ja no hi ha més bombolles. Anem a ficar aquesta d'aquí, que sembla que ja no hi ha més bombolles, però realment sí que hi ha més bombolles. Anem a agafar un grapat de sal, agafem un grapat de sal petit, no cal que sigui molta ni poca. Si agafem un grapat de sal, ensenyeu a càmera i fiquem la sal, què és el que ha succeït? Han sortit totes les bombolles de cop. Sí? Per què surten les bombolles de cop? Les bombolles surten de cop perquè quan fiquem un grapat de sal estem ficant de l'ordre de 500 a 1.000 grans de sal individuals i cadascun d'aquests grans de sal fa de centre de nucleació i fa que surti una bombolla individual. Tot aquest gas que estava dissolt al gas, al líquid, ha sortit de cop i l'hem liat a part, ¿verdad? Sí. Vinga, gràcies, fins la propera.